El gran heroi, l'invencible Inuyasha, comença una nova aventura! Tot buscant els fragments de l'esfera dels 4 esperits. Abatent Naraku amb l'espasa! El cos del venerable Hakushin, que en principi protegeix la gent del mal, ha desaparegut. L'Inuyasha i en Bankotsu lluiten a Hijiri, l'illa sagrada. Un cop eliminada la barrera màgica, s'enfronten fent ús de tot el seu poder. En Miroku, la Sango, en Shippo i la Kirara són els nostres companys. Un viatge per l'edat mitjana amb l'Inuyasha! Si penses en tots els estels que hi ha per tot el cel, tots nosaltres tenim una història de l'ahir. Estem esgotats però busquem l'amor sense poder fugir de la realitat. Necessitem ajut d'algú, la busquem en els somnis i no sempre la trobem. Diem-ne al passat. Despertem-nos, nois, en aquest precís moment. Aviat ens envoltarà la diària realitat, plena d'aventures i de fortes emocions. Hem de saber el que és més important. Vivim en un món materialista i no volem, però sabem que trobarem els fragments de l'eternitat. Toquem de peus a terra ja, donarem els pas junts a la nostra actualitat. I per guanyar un final feliç, cada dia hem de ser conscients de tot el que hem de fer. Ara m'has d'ajudar, para! Era això el que creava la barrera màgica. Doncs és el Doko que es conservava al temple del savi. Això vol dir que el savi de cor pur cedia la seva força en Naraku? Inuyasha, el misteri del Doko i del cos del Buda. I ara que ha desaparegut aquesta barrera tan empipadora, podrem acabar aquest combat d'una vegada, Inuyasha. L'Inuyasha ha recuperat el poder demoníac. Però la lluita no està equilibrada. L'Inuyasha té una ferida al braç esquerre. No sé si se'n sortirà l'Inuyasha. A l'espasa d'en Bankotsu hi ha 2 fragments de l'esfera dels 4 esperits. A veure si la pots fer servir ara, la ferida del vent aquesta. No cal que m'ho diguis. Prepara't! Ferida del vent! Drac davant! Mireu en Bankotsu! Ha aturat la ferida del vent! Ah! Un remolí de poder demoníac! Ara tastaràs un contraatac detonant! Què passa aquí? No percebo el poder demoníac d'en Bankotsu! No puc fer servir el contraatac detonant! Què hi fas aquí, pel plantat? Inuyasha! En el sot del pes que sentia ha desaparegut. Vaja, veig que ja t'has despertat. Només recordo el que ha passat abans que em comencés a trobar malament. És que resulta que t'has desmaiat per culpa de la barrera màgica que purificava l'illa de Hijiri. Eliminava el poder demoníac. Era per això? Oh, i l'Inuyasha? No ho sé, de moment sembla que guanya en Bankotsu. Què hi passa aquí? Vaja, em sembla que tramaves alguna cosa, no? Però jo diria que no t'ha funcionat. Ets un desgraciat! Vinga, Inuyasha, no t'has de rendir! L'Inuyasha té una ferida al braç, Shippo. Oh, i què és greu? Kirara! Esclar, Kirara, has d'ajudar l'Inuyasha. Amb aquest braç no podrà aguantar gaire.
Ara és un fantasma, però abans en Bankotsu era un home. Si fa servir una tècnica com aquesta, és que rep un poder demoníac d'alguna banda. El contraatac detonant és una tècnica que absorbeix el poder demoníac del rival per fer-lo servir en contra seva. Potser en Bankotsu no té aquest poder demoníac perquè és el fantasma d'un home mort. Fragments de l'esfera dels 4 esperits. A veure si feu la feina. Aquesta llum negra és dels fragments contaminats de l'esfera. Inuyasha! En Bankotsu està fent servir el poder dels fragments de l'esfera que hi ha a l'espasa! Ara que ho sé, ja puc fer servir el contraatac detonant. Aquest està tramant alguna cosa. No et pensis que te'n sortiràs! Quantes vegades farà servir la mateixa tècnica? Està aplegant núvols de tempesta. Bankotsu, es pot saber què fas? Prepara't! Resplendor del llampec! L'única pega és que no sé pas on descarregarà. Fa servir els llampecs per atacar. Així no pot fer servir el contraatac. Vigila, Shintaro! Kagome, no surtis de la barrera màgica! Kagome! Sango, Shippo, Kirara. Kagome! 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 Bankotsu, què li has fet a la Kagome? Que no t'ho he avisat. Jo no ho sabia pas on aniria a caure la resplendor del llampec. No cal que ho allarguem més. Acabarem tu amb un cop d'espasa! Bankotsu, aquest combat és entre tu i jo, no! Per què hi has de ficar la Kagome i a tots els altres? Jo no estic tip de sentir bestieses. Prepara't per morir! Aquesta vegada no podràs pas! Fins quan continuaràs jugant brut per quedar-te ben descansat? Que ets brut o què? Si vols matar algú, tant se val que juguis net o brut! Acabaré amb tu encara que sigui l'última cosa que faci! Ja et tinc!
És el Doko del savi Hakushin. Tenia raó. El Doko del venerable Hakushin. Li ha pres el poder demoníac a l'espasa d'ullal de ferro. Però com s'entén, això? Aquest Doko era el centre de la barrera màgica que purificava l'illa de Hijiri. Pel que sembla, el savi Hakushin ajuda el bàndol d'en Bankotsu. Això és impossible! Em sembla que m'està dient que acabi amb tu d'una vegada. Encara que no m'agrada gaire si reconfiï tan poc en el poder del meu braç. Ja ho sé que no us agrada perdre, però això s'ha acabat! Kagome! Noia, però què has fet? Ets un miserable! Només li ha quedat l'os. Una fletxa purificadora. O sigui que la Kagome aquesta és la reencarnació de la Kikyo. Què passa? En Bankotsu. Desapareix! Bankotsu! Què fas? No t'escaparàs! Bankotsu! Què fas? No t'escaparàs! Què és això? Una barrera màgica! Ha desaparegut! Inuyasha! Que estàs bé? Sí, estic bé. Però, escolta... En Bankotsu ha marxat. I no solament ha marxat en Bankotsu. El Doko ha desaparegut amb ell. Això sembla. I el savi Hakushin? On se'l deuen haver emportat? On deu ser el nostre venerable Hakushin? Coi, com malament que em trobo. Però què? No entenc res del que ha passat. On sóc? Hola, Bankotsu. En Kohaku i la Kana. Es pot saber on som? Com malament que m'arribo a trobar. Pel que sembla, no és un lloc gaire agradable aquest per les persones que tenen un cor impur. Però a tu no sembla que t'afecti. Es nota que ets un ninja. Ja t'he dit que no sóc cap ninja. És veritat. M'ha embolcallat la llum que sortia d'aquest Doko. Oh, aquest. Esclar, l'Inuyasha i la seva colla parlaven d'un tal savi Hakushin. I això és el cos del savi aquest. És a dir, que el seu cos creava la barrera màgica al voltant del món Hakurei i de l'illa de Hijiri.
El pare? Però què dius? Va morir defensant el temple? Si el cos del venerable Hakushin ha desaparegut de l'illa, estic convençut que és per culpa d'un dimoni que es diu Naraku. I el pare va lluitar contra en Naraku. Va morir lluitant? Quina mort tan honorable que va tenir. Aquí hi ha els ossos del pare. Pobre pare. Aprofitem el moment per fer-li l'enterrament que es mereix. No hi és. On es deu haver ficat? Ei, nois, que lents que sou. Hola, Koga! Que bé, per fi t'hem trobat! No he parat de perseguir-lo fins que he entrat en aquesta cova. Ei, carn, quanta carn! Oh, quin banquet! Això s'assembla molt a casa nostra, oi que sí? Sí, però trobo que no s'hi està gens bé, no? És per la barrera màgica. Els dimonis no ens hi podem acostar. La barrera màgica no solament afecta la muntanya, sinó fins i tot una cova com aquesta. Quin tiberi, Déu-n'hi-do! Quan acabeu, marxarem. Què? L'escamot dels 7 fantasmes ressuscitats han fugit cap a dins d'aquesta barrera màgica. Hem de trobar la manera d'entrar-hi nosaltres també. Adéu, Shintaro! Adéu, noies! Cuideu-vos molt, Resarem perquè tingueu un bon viatge! Ei, noies, només us ho dic per si de cas, Però si us sentiu soles i voleu companyia, digueu-m'ho, que us vindré a veure tan aviat com m'aviseu. Un monjo no les diu aquestes coses. Adéu-siau! Esperem que tingueu un bon viatge! Oh, quina vall més profunda, oi, senyor Jakan? Ai, estem molt lluny del món Hakurei, però que malament que em trobo. Tan lluny com són, i els dimonis ja pateixen l'efecte purificador del món Hakurei. Per fi comences a mostrar les teves cartes, Naraku. Oh, quina estampa que té! Oh! Ei, senyor Seixomà! Som-hi un! Va! Què? Escolta, què fas, Rin? No em deixis aquí! Ai! No voleu tan de pressa que cai! Vol parar de fer aquests crits tan estrambòtics d'una vegada? Què vols que faci? Que escandalós! Kikio, n'estàs segura que te n'has d'anar? Sí, em sap greu. M'hauria agradat quedar-me una mica més amb vosaltres. Primer se'n va anar en Suikotsu. I ara te'n vas tu, també. Kikio, si t'he de dir la veritat, jo estava convençuda que et quedaries aquí fins que tornés en Suikotsu. Després d'allò que va passar, encara espereu que torni en Suikotsu? En Suikotsu sovint feia coses una mica rares, però és una bona persona. La part bona d'en Suikotsu, la que cuidava i protegia aquests nens, sí. Però el Tara... Si et trobes amb en Suikotsu, digue-li que tots estem esperant que torni. D'acord, Kikio? Yuta! D'acord, us ho prometo. En Suikotsu ha hagut de marxar per culpa de la barrera màgica que purifica el món Hakurei. Yuta, Chio, el Suikotsu que vosaltres coneixíeu ja no existeix. El poder de la barrera màgica encara és més fort que abans. Ja gairebé no el puc aguantar. La barrera màgica encara és més forta que abans. La barrera màgica és tan poderosa que en Shippo està a punt de desmaiar-se. Ei, Miroku, n'estàs segur que en Naraku s'amaga aquí, al món Hakurei? Del que no hi ha el més petit dubte és que el qui crea aquesta barrera màgica és el venerable Hakushin.
O sigui que el savi Hakushin ha protegit en Bankotsu que serveix en Naraku. Em sembla evident que un esperit tan pervers com en Naraku no pot ser dins un territori tan pur com aquest. Però, en canvi, si aconseguís entrar-hi, no hi hauria cap lloc tan segur com aquest per ell. Perquè tots els qui busquen en Naraku, dimonis com en Koga o en Sesshomaru, o com tu mateix, Inuyasha, o la Kikyo, no s'hi poden acostar al món Hakurei. Potser hauríem d'anar tirant, Miroku. Sí. Què? Què voleu fer? La Sango i jo anirem a inspeccionar el món Hakurei. Vosaltres dos espereu-vos aquí. Però què dieu? No us passarà res si aneu tots dos sols? Cuida la Kirara, també. Ella no pot venir tampoc. Sango... No t'has de preocupar per nosaltres, Kagome. Fins i tot jo estaré tan concentrat vigilant que no tindré temps ni per tocar-li el cul a la Sango. Doncs para de tocar-me'l! No és això precisament el que em preocupa. Però que no ho veieu, que no sabem què hi pot haver dins aquesta barrera màgica? Des del moment que l'Inuyasha no hi pot entrar, no tenim més remei que anar-hi sols, no? Sí, però... Sango, Miroku, limiteu-vos a inspeccionar que ja no feu cap bestiesa, d'acord? Esclar, no tenim cap intenció. Adéu, doncs. Espero que no els passi res. Ara l'únic que podem fer és confiar que se sabran cuidar sols.